Benvinguts a totes i a tots. Estem a la tercera sessió del procés Omplim el barri, Omplim de barri al mercat. Sí. Avui la sessió parlarà sobre experiències comunitàries entorn al mercat. En primer lloc, com cada sessió, tindrem l'Eulàlia Corbella, la consellera del districte de l'Eixample i referent del barri de Sant Antoni, que ens emmarcarà aquest procés i aquestes sessions informatives i com serà tot el calendari. En segon lloc, parlarà la Núria de Pedro, que ens explicarà l'experiència de l'espai cuina del mercat de la Vall d'Hebron, que tenen una cuina comunitària dins del mercat. En segon lloc, ens parlarà el Xavier Rubio, tècnic de projectes del Comissionat d'Economies Cooperatives Socials i Solidàries de l'Ajuntament de Barcelona, que també està sentat aquí davant, i l'Elisenda Martínez, tècnica de consum, que porta temes d'alimentació i sobirania alimentària també dins de la mateixa àrea de l'Ajuntament de Barcelona. Una vegada hagin fet les seves intervencions, com cada sessió, obrirem un torn de preguntes o de comentaris que vulgueu fer a la taula. I avui, a més, inclourem una sessió, una petita dinàmica, per poder incloure les vostres idees que us hagin suggerit després de les intervencions d'avui. D'acord? Llavors, també us volia explicar, per qui no hagi vingut a les anteriors sessions, que usem les cadires, quan us heu assentat, hi havia aquest full. Els que ja veu venir les altres sessions i ja el veu omplir, no cal que el torneu a omplir, perquè ja heu participat o ja heu dit la vostra opinió sobre quin és el paper del mercat de Sant Antoni en la teva vida quotidiana, no? Vivències, experiències que vulgueu compartir amb nosaltres i quin grup de treball t'agradaria participar dels que estan previstos per la segona part deliberativa. Si ens deixeu les vostres dades, us tindrem en compte per cadascun d'aquests grups de treball. Aclarir que aquests grups de treball no són incompatibles. És a dir, molts de nosaltres tenim diferents barrets en el barri i per tant podem participar en els diferents grups de treball que ens interessi participar. D'acord? Moltes gràcies. Dit això, comencem amb la sessió. Gràcies, Eulàlia. Gràcies. Bona tarda i gràcies a tothom per venir. Volia preguntar quanta gent no ha vingut a cap de les anteriors sessions. Si som molts o pocs. Som uns quants. Vale. Perquè ara faré la introducció de com funciona aquest procés de participatiu. I els que ja ho hem sentit, doncs, una mica de paciència, que són això, 8-9 minutets, però és molt important que quedi clar per saber què hem de debatre, etc. Llavors, el procés participatiu, primerament explicar per què el fem. Es veu, no? El fem perquè del barri va sortir la necessitat de poder tenir un mercat també com el barri el volia, no només pel que fa al tema de les parades, que evidentment seguirà sent com els paradistes desitgin, sinó també que hi hagués, doncs, un espai, que fos per veïns, etc. I es va demanar poder fer un procés participatiu. Llavors, com el vam pensar, aquest procés participatiu? Sobretot ha de tenir, o sigui, la reflexió ha d'anar encarada a pensar conjuntament, des de paradistes, entitats, veïns, etc., el mercat en clau d'activitat comunitària i de barri, diem aquí. Això què vol dir? Intentem no moure'ns només per interessos individuals, sinó sobretot pensant què necessita el barri, per què pot servir que el mercat tingui una activitat comunitària, què vol dir activitat comunitària? Tinguem una visió global. Llavors dèiem, incloent les necessitats dels veïns i veïnes, evidentment, i entenent el mercat com la plaça central del barri, on el comerç i la vida quotidiana són els protagonistes. Evidentment, el mercat ja és bastant la plaça. Sant Antoni no ens podem queixar, tenim un mercat prou referent, però li volem donar encara molt més el reforç d'activitat comunitària. Llavors, els objectius que perseguim amb aquest procés són bastant senzills. El primer és informar, que és per això que estem fent aquestes xerrades informatives, perquè tinguem totes les eines i sapiguem de què venim a debatre. El segon seria diagnosticar perquè ens serveixi, ja que tenim tot aquest temps d'estar treballant, ens serveixi per anar copsant quines són aquestes necessitats o prioritats de veïns, comerciants, etc. I en últim lloc hem dit també cohesionar, ja que ens tirarem 2 mesos i pico treballant junts, trobant-nos en debats, en xerrades, fent grups de treball, que ens serveixi per conèixer-nos, per saber qui som. Ah, doncs tu tens aquesta parada, doncs jo visc allà, puc venir a comprar el pa, i així també fem una mica de xarxa de barri, de vida comunitària, que ve a ser una mica l'objectiu principal. Llavors, la part potser més important vindria a ser aquesta. Què debatem en aquest procés participatiu? Ens hem d'ubicar i emmarcar bé en què venim a debatre, quan diem mercat, etc. Principalment són dues qüestions. Una està a l'interior del mercat i l'altra està a l'exterior del mercat. La de l'interior es refereix a un espai que tindrà aproximadament uns 700 metres quadrats que estarà destinat a usos veïnals.
Per això diem omplim de barri el mercat, ho diem en aquest sentit, de dir tindrem un espai que és nostre en el sentit del barri, hem de pensar com l'omplim. A l'exterior quedaran unes placetes obertes, el que tots coneixem, quan el mercat tenia els triangles, diguem-ne, dels patis doncs, tancats, vale? I ara aquests quedaran oberts, per tant allò esdevindrà espai públic, per tant podem pensar què hi volem. Entre tots podem anar dient les necessitats de cadascú, les criatures segurament doncs, volem un parc, els altres doncs, volem no sé què, doncs això també ha de sortir d'aquí, tenim l'oportunitat de pensar-ho conjuntament. Junt amb això també hi ha els carrers, que són circundants al mercat, tenim Tamarit, tenim Urgell, tenim Manso i tenim Borrell, que també es poden veure canviats, potser podem pensar com els volem. En un tercer lloc hi ha el que és el model comercial del mercat, què ens referim quan diem això? Aquest mercat sobretot a qui vol anar orientat, com el volem, pensem que ha de ser un mercat de barri, en això creiem que estem tots molt d'acord, però també és un mercat de ciutat perquè és el més gran de Barcelona, i quin model volem? Tot això està molt avançat, que això s'ha de dir bastant clar, que quedi clar, tot això està sobretot també molt en mans de l'Institut de Mercats i de Paradistes, però creiem que com a barri hem de poder dir la nostra, potser el volem que hi hagi oferta de més coses, que els paradistes ho sàpiguen simplement, perquè en el fons doncs, han de vendre'ns el menjar, o la roba o el llibre, evidentment, perdó. Llavors hem pensat com fer aquest procés, l'hem pensat en tres fases. La primera informativa, que és aquesta que estem, són quatre xerrades. La segona serà la que és pròpiament de debat, deliberativa, diguem-ne, en què ja ens posarem a fer uns grups que ara explicarem per debatre totes les qüestions. I en últim lloc hi ha un retorn de l'Ajuntament, sobretot el que hagi sortit, l'Ajuntament dirà què es pot fer, què no es pot fer, quines tècnicament, quins condicionants tenim, etc. Passaré una mica ràpid perquè com que ja portem algunes d'aquestes xerrades, però aquestes són les quatre que estaven pensades. Val? Com veieu, la primera parlava de com era el model el mercat a nivell una mica més arquitectònic, ens van venir a fer l'explicació de les obres, un històric, etc. I vam fer unes visites. La segona era sobre el que dèiem ara del model comercial o econòmic que tenia el mercat. La que estem avui és la d'experiències comunitàries entorn del mercat, que ara us expliquem una miqueta si de cas ve a ser dir si nosaltres tindrem aquest mercat amb aquest espai a sota, volem conèixer què hi podem fer per tenir exemples, per tenir idees, perquè se'ns puguin acudir les propostes també a nosaltres, per il·lustrar-nos una mica. I hem portat, com us ha presentat la Roser, l'experiència de Vallebron, que tenen la cuina comunitària, i altres experiències que es porten des de l'Ajuntament, que tenen el Comissionat d'Economies Solidàries, porten idees, coneixen idees d'altres barris i també d'altres països, i amb això ens podrem anar una mica com empapant de què ens podem imaginar. L'última, que serà dimecres que ve, és la xerrada sobre els entorns del mercat, és a dir, l'exterior, el que dèiem ara, les placetes i els carrers adjacents. Llavors, quan entrem en la fase que ja haguem acabat la informativa i entrem de ple en la part de debat, hem decidit que els tempos són aquests. Ara al juny estem fent la informativa i al juliol farem la de debat, primera, perquè hi ha dues parts, m'estic explicant ara una mica, m'estic liant, però ve a ser que la part segona, fase 2, que és de debat, té dues parts. La que es fa per grups de treball i la que es fa amb grups conjunts. Les de grups de treball és això que us heu trobat en el full aquest que hem d'omplir, dient a quin grup volem anar, diem de treball però no es farà treballar ningú, és a dir, són grups de debat. Llavors hem decidit anar a buscar tots els perfils possibles que existeixen al barri, ja sabem que segur que ens deixarem algú, però intentarem anar a copsar les necessitats de tots i totes, anant primer a debatre amb la infància, amb la gent jove, amb la gent gran, els comerciants, i volem arribar al màxim de públic possible. Farem diferents dies, cada dia tindrà un grup de debat i vosaltres us podeu apuntar tots els que vulgueu, com ha dit la Roser. Un cop haguem fet això, ja tindrem doncs, copsades totes aquestes necessitats que dèiem i farem un debat ja conjunt. Fins ara l'hem fet com separat per aquests grups que hem dit, doncs ens barrejarem perquè així també ens posem una mica cara a tots i sabem, ostres, aquesta necessitat la tenies tu, ostres, doncs potser ara l'entenc més, per dir algun exemple, no? I això es farà una sessió al juliol abans de marxar de vacances i amb això a l'Ajuntament ja tindrem una primera bona diagnosi i una bona pluja d'idees sobre què hem de treballar, que al setembre, quan tornem de vacances, farem un retorn. L'Ajuntament vindrà amb aquesta exposició de possibilitats i com ha vist totes les propostes i amb aquest últim retorn ja es farà l'últim debat de conjunt, ja una mica més sobre el terreno, de saber què és possible i què no, sobretot. I per últim ja pensem que cap a finals d'any hi ha d'haver l'últim retorn de tot, ja dient què es farà en el mercat per part de l'Ajuntament. Per part meva crec que no em deixo res, si hi ha algun dubte referent
com funciona el procés participatiu, el fem ara o el fem després? El fem després, que així ens queda tot més recollit. I jo ja li passaria la paraula a la Núria, que ens expliqui lo de Vall d'Hebron, que és molt interessant, i ja després fem torna preguntes. Gràcies, gràcies per poder estar aquí. I abans que res podries començar a veure si puc ser capaç de transmetre-us la il·lusió, el que ens aporta des de que anem a començar aquest projecte d'Espai Cuina'm, constantment ens incita a millorar-nos, a tirar endavant i ens ha portat molta satisfacció al mercat i el que hem arribat amb els veïns. L'Espai Cuina'm va néixer fa 3 anys, va sorgir amb la idea com a mercat de com podíem fer que vingués gent d'una edat que no havien trepitjat mai al mercat, gent jove incloent de 40 anys, o gent més gran que havien sigut clients del mercat i havien deixat de vindre doncs, perquè ja els hi feia més mandra o s'havien quedat sols, ja no anaven, i què podíem fer per tornar-los a portar al mercat i que tornessin a poder compartir el que s'oferia. I llavors anem a pensar en fer una aula gastronòmica en la qual es farien tallers. El primer que anem a pensar va ser com crear més lligams amb els barris, amb les entitats que tenim al redador, perquè poguéssim ser un punt de trobada on no només vinguessin a comprar, sinó que en el mercat hi passaran més coses. El primer taller que anem a començar fent va ser un taller amb una associació de dones Mas Falcó Tachonera, que hi ha una senyora que és molt activa, fa moltes activitats, i vas començar a fer el primer taller en el mercat. És un taller d'una edat de partir de 60 anys i també anem a descobrir que també estava interessat, també venien els senyors, també estaven molt interessats. Després anem ampliant tots els tallers i anem adonant-nos que creàvem uns vincles molt forts d'enfortir els lligams amb els veïns, que són les persones. Ens hem convertit en un punt de trobada, això ha aconseguit millorar la visibilitat del mercat molt donem a conèixer la vida saludable, equilibrada, el producte de proximitat, la sostenibilitat, vull dir, té molt, molt abast. Que us puc explicar? Tot això, quan va sorgir aquest projecte, ha sigut sempre hem anat de la mà, gràcies al lideratge de l'Institut Municipal de Mercats, que des del principi, quan li anem a presentar, va creure en aquest projecte, ens ha acompanyat de la mà tots aquests 3 anys i continuem perquè és contínuament sorgeixen noves idees i contínuament veiem que la gent està més implicada. Després també col·laborem amb totes les entitats del redador dels barris del redador del nostre mercat, com pot ser els casals, les associacions, l'Hospital del Vall d'Hebron amb el BIR, tenim el CEM, moltes entitats, per exemple, amb la Biblioteca de Montbau s'han fet farcits de llibres, tallers de farcits de llibres que es diuen s'ha cuinat un llibre, s'ha explicat el llibre fent un plat de cuina. Després també, per exemple, també això ha servit perquè l'Associació de Comerciants s'ha unit amb un projecte molt incisidor que ajuda també a promocionar tot el producte fresc que ofereix al mercat, des de comprar-lo, cuinar-lo i aprendre també el producte de temporada. Quina gent ve als tallers? Pues des de 5 anys fins a 80 anys. Es fan tallers per nens, es fan tallers, hem col·laborat fent tallers, per exemple, amb... Un moment. A veure, per exemple, estic una mica nerviosa, disculpeu-me. M'agrada molt parlar, però així en públic em poso una mica nerviosa. I això que parlo molt i ara no em surt. Per exemple, tenim un taller d'anglès per nens, que des que entren a dintre el taller cuinen en anglès, parlen en anglès i s'aproxima també a tot el que tenen que demanar. Té molt èxit el taller aquest. Després, per exemple, hem fet tallers i xarres per cuina per,
per celíacs. Estem en conveni amb l'Associació de Celíacs de Barcelona. S'han fet tallers per la dona i el càncer, quina alimentació és més adient, que és una cosa molt important quan et toca passar aquest tema. Es fan tallers de cuines del món i també algo molt important, doncs, també es fan tallers per recuperar la nostra gastronomia. La gastronomia és cultura. Tornar la mona, la coca de Sant Joan, tot el que és nostre perquè no es perdi i s'aprengui des de petits. Bueno, també això ha servit també tot això ha servit per fer una visualitzar molt el mercat. Estem a totes les xarxes, Facebook, Twitter, Instagram. Participem amb a veure, també per exemple com se gestiona aquest espai Cuina'm. Pues aquest espai Cuina'm el gestiona l'associació sempre amb el lideratge de l'Institut Municipal de Mercats, amb la direcció del mercat, l'associació i la dinamitzadora de l'espai Cuina'm, la coordinadora i el suport tècnic i el comptable. Som un equip i llavors sempre s'aporten idees, ho fem molt, estem molt engrescats, veiem que té un potencial que fa 3 anys i contínuament estem veient que podem aportar coses noves. És que no sé, és que m'agradaria poder-vos transmetre de veritat que és algú que fa barri, que crea lligams, els barris els componen les persones, que és un punt de trobada, que no només es va al mercat a comprar el menjar, sinó que al mercat hi passen moltes coses, que s'ensenya el producte saludable, que pots comprar-lo baix i cuinar-lo a dalt. I bueno, no sé, si em voleu preguntar alguna cosa per continuar, podem... Vale. Sí, us aniré explicant sobre les fotos que anireu passant, que veureu. Aquí teniu el nostre espai Cuina, que és un lloc molt agradable. Han passat més de 2.000 persones durant aquests 3 anys. L'edat és el que us he comentat, va de 5 a 80 anys. Els grups són infantils, adults, gent gran. La majoria són veïns del barri, però ens venen gent de diversos llocs de Barcelona i inclús de fora. També, bueno, hi havia el punt aquest, també hem fet grups d'estrangers, o sigui, hem cuinat per grups d'estrangers, explicant-nos doncs, la nostra gastronomia. Fem molts programes, que és el que us comentava, hi ha molts tallers, el taller de pa, fem el taller d'aquest de les dones, cuines del món, pastisseria, molts, el cooking English, molts tallers. Les col·laboradors, per descomptat, a l'Institut Municipal de Mercats, perquè sempre, si no hi ha un ent públic que creu en el projecte i et porta de la mà i t'ajuda, doncs a vegades és molt difícil poder engegar endavant aquests projectes que són molt importants. Hem col·laborat amb el Col·legi de Metges, amb el BIR, col·laborem, Barcelona Activa, Barcelona de Gustes han fet... Després també, per exemple, en l'últim Fira de Mercat de Mercats d'octubre del 2015 anem a estar en un estant donant xarles sobre la celiaquia. Bueno, això generem interès en l'espai Cuina'm i passen moltes coses. Bueno, el que us he comentat, les dates dels blogs, del Facebook, la gent que tenim, els likes, el Twitter, les reds, i això que us comentava, l'espai Cuina'm m'ha servit perquè les paradistes s'impliquin en un projecte que il·lusiona, que és molt seu, que poden participar perquè el producte el venen ells, va tot lligat, el menjar, el cuinar, tot va junt i és un acte en conjunt, tirar alguna cosa en conjunt. Bueno, anem a rebre el premi d'aquest any, 2015, va ser algo molt il·lusionant, era la segona vegada que ens presentàvem. Sí. I bueno, va ser molt... És que aquest projecte, de veritat, de bo, no sé si us ho he pogut transmetre, però és algo molt il·lusionant. Va molt bé pels veïns, pel barri, pel mercat, i a més m'ha agradat molt l'encabeçat d'omplir el mercat de barri, perquè
realment amb l'espai cuina omplim el mercat de barri, de debò. Si voleu fer alguna pregunta o alguna cosa, encantada. Moltes gràcies. Bueno, mentrestant us recordo qui parlarà. Sí? Mateix? Ja podeu utilitzar. A veure si s'obre. Bé, bona tarda. Jo diria que després del que ha explicat la Núria ja tenim clar què és fer comunitat, no? I a més, doncs el seu projecte visibilitza moltíssimes coses. Bueno, jo sóc el Xavier Rubio, com ha dit abans la Roser, sóc tècnic del Comissionat d'Economia Cooperativa Social Solidària i també de consum, que després la Eli, veureu que la Eli Martínez Batalla tornarà una mica a la cuina, tornarà a parlar d'alimentació. La meva intervenció volia ser més en plan instrumental i començo per això, per reconèixer. Ens acaba d'explicar la Núria una cosa importantíssima de la nostra vida quotidiana, que fa barri però fa vida, que és l'alimentació i és la cuina. I per tant serveix per posar en valor una cosa que possiblement no posem en suficient valor, que és que com a persones cada dia necessitem menjar. I podem menjar de moltes maneres. Podem menjar, ella ens ha dit, de proximitat, saludable, intentant recuperar coses que fèiem i que ara no fem. Per tant, el seu exemple és un exemple de llibre no, sinó de vida, del que es pot fer amb un espai com el que vosaltres us plantegeu ara fer. Vale? El que a mi em toca més és fer-vos una mirada instrumental, perquè hi ha moltes maneres de fer barri, hi ha moltes maneres de fer vida quotidiana, ho podem fer amb l'alimentació, que és molt important, però també ho podríem fer amb d'altres coses. I què és lo important? Què és el que nosaltres, des d'aquesta nova mirada que estem intentant impulsar de fer economia, que no només és anar a buscar el benefici, què és important? Donar resposta a les necessitats que tenim les persones i donar-les des de la proximitat. Allò és el que fa cohesió i allò és el que fa barri. I no només les necessitats, per exemple, menjar és una necessitat, però també menjar, depèn de què, pot ser un desig, jo dic en el sentit positiu de desig. És a dir, podem fer des del barri, amb la nostra energia, amb la nostra activitat, podem donar resposta a necessitats, necessitats que són fonamentals, com és l'alimentació, però també podem donar resposta a d'altres necessitats. El seu mateix projecte també està donant resposta a una altra necessitat, que és la de la formació. Des dels 5 anys, ens ha dit, fins als 80. ¿Vale? Per tant, la perspectiva, la proposta que jo us vinc a plantejar és que obriu, tingueu idees, esteu en aquesta fase de crear, i plantegeu-vos donar respostes a coses que posen en el vostre barri i en què ho podeu fer vosaltres. Que és molt la mirada, l'importància de fer economia cooperativa social i solidària, que és el com es fan les coses. I aquest com depèn molt de l'energia que vosaltres tingueu. Què és l'important? Que si vosaltres hi poseu energia, per tant dedicació, esteu donant resposta a coses que són necessàries pel barri, això es consolidarà, ¿vale? No desapareixerà. No serà una cosa, imagineu-vos que jo anava a posar-vos un exemple comercial, podeu imaginar-vos la marca la més famosa que vulgueu, que jo decideixo obrir un xiringuito, faig una franquícia, però que no dependrà de si vosaltres veniu al meu negoci, de si jo ho faig bé,
possiblement a darrere d'aquella franquícia hi ha una decisió lligada a la borsa que no controlarem nosaltres, no controlarem ni des de Barcelona, ni des de Madrid, ni des de Brussel·les, són coses que mai controlarem, i si resulta que toca tancar 15 franquícies al mes de setembre, encara que la nostra donés resultat, allò desapareixeria. Aquesta és una manera de fer economia, doncs la manera de fer economia, la manera de fer comunitat que jo us vinc a plantejar és que doni resposta a coses que vosaltres us complementi. Complementi el mercat, l'Eulàlia deia, el mercat més gran de Barcelona, però possiblement serà el més bonic, el més potent, el que visibilitzarà moltes coses, visibilitzarà el que passa al mercat, però també visibilitzarà allò que és Sant Antoni i allò que Sant Antoni treballa, vale, articula, d'acord? A veure, jo que us volia trametre? Us volia trametre que l'economia social i solidària és el que us estic dient. Dona resposta a les necessitats del territori o la gent que es decideix organitzar-se per donar resposta a aquelles necessitats. Vale? És col·lectiva, es fa en gestió comunitària. Per tant, el barri no deixaria de ser una manera, és a dir, posa en relleu les necessitats col·lectives, que són col·lectives en el moment en què són necessitats individuals. Però si jo vaig per la vida sol, però si resulta que amb aquesta senyora tenim una necessitat compartida i ens ajuntem els dos, possiblement ens en sortirem millor que si ella va per una banda i jo vaig per una altra. No? Estan orientades a uns valors, és a dir, a fer justícia, a fer solidaritat, a la sostenibilitat ambiental, ho ha parlat la Núria, a participar, a incloure la gent que és diversa. Jo, per exemple, puc tenir molts recursos, molts diners, saber moltes coses, però possiblement del que ha explicat la Núria no en tinc ni idea. I llavors ens intercanviem i construïm en comú. ¿Vale? I després, una cosa molt important, que aquí, en el poder públic, en aquest sentit el districte, en aquest sentit el mercat municipal, li demanem una cosa, o hem construït una cosa, que és hem obtingut un espai, 500-700 metres quadrats. Què és l'important? Què és l'important? Que allò que passi no depengui de que estigui l'Ajuntament tirant del carro, sinó que sigui la comunitat, sigui el barri, qui, en aquest sentit, s'organitzi i tiri del carro. Què ha de fer l'administració? Posar l'espai, posar recursos, és a dir, ens pagarà els subministres, li podrem demanar que, per exemple, surti en el projecte de Cuina'm, surti a Barcelona Activa. Segur que amb els seus cursos i els seus tallers hi estan anant joves o no tan joves, que allò els hi està servint d'experiència formativa que poden acreditar, per tant, els hi serveix com a currículum per haver fet aquest mòdul. Imagineu-vos que han fet el mòdul, m'ho invento, de carnisser o carnissera. Si resulta que estic fent un itinerari formatiu perquè jo el que vull ser és cuiner o cuinera, doncs allò podria també passar aquí. Vale? És aquesta mirada. Això és el que li hem de demanar a l'administració. Llavors, molt ràpidament, perquè he dit, no, si jo en 10 minuts per a mi em doneu un micro, aquí us volia dir, això que us estic explicant jo és perquè ara m'he pres una Coca-Cola i m'ha... No, mireu, a la ciutat de Barcelona, hi ha prop de 5.000 iniciatives de l'economia cooperativa social i solidària. Des de cooperatives, que us pot sonar més, a societats laborals, a empreses d'inserció, però també hi ha mercats d'intercanvi, també hi ha xarxes d'intercanvi, també hi ha grups de criants, és a dir, hi ha una varietat enorme. El vostre districte, que és el de l'Eixample, precisament, és el que hi ha més cosa. Pràcticament el 20% de l'economia social i solidària que hi ha a la ciutat el teniu al districte de l'Eixample. ¿Vale? Passa, Eli. Llavors, passa, perquè t'anava a passar la paraula. Jo us volia que us quedéssiu amb això. El vostre pot ser un mercat social. Mercat social què vol dir? Que és de la societat, que és de la comunitat, que és del barri. Per tant, que no us estic dient que hi poseu finances ètiques, no, és més que res que us quedeu amb el concepte. És a dir, es pot produir, es pot consumir, es pot intercanviar, poden haver-hi relacions i allò pot ser economia i ja la fa el mercat. El mercat es venen coses, es venen productes, potser es ven algun servei, però vosaltres amb aquest espai també podeu fer economia d'una altra manera. ¿Vale? I pot contribuir
a l'economia, a la visibilització, a reforçar el propi mercat, però sobretot a reforçar el barri. D'acord? Us anava a posar més exemples de dir, per obrir mirada, tira, de dir, aquí, para't aquí. És a dir, us volia, acabo amb això. Això no és la Rue del Percebe, no és la Rue del Percebe, però sí que és una casa. És una casa en què us diu, en la nostra vida quotidiana, en la nostra vida quotidiana podem fer economia de moltes maneres i ens podem interpel·lar. ¿Vale? Hem parlat molt de la cuina, hem parlat de l'alimentació, ara l'Eli us tornarà a parlar d'alimentació, us tornarà a parlar de... Però jo us volia dir, escolteu, aquest és un espai on també es poden conèixer d'altres coses. És a dir, teniu molt a prop aquí a Sepúlveda l'equipament del millor que nou, no? Amb què podeu reparar els vostres electrodomèstics. Hem d'estar contínuament comprant, o potser només hem de comprar allò que necessitem. Aquest podria ser un espai que promogués una altra manera de consumir. ¿Vale? Ens podíem plantejar l'ús de l'energia. És a dir, us volia posar amb l'exemple d'una casa, amb els diferents espais que tenim en una casa, diferents coses que ens interpel·len, que se li pot donar resposta des del barri, des de la comunitat que feu, però també ja se li dona resposta des d'aquelles 5.000 iniciatives que us ensenyava que hi ha a la ciutat de Barcelona. ¿Vale? Aquí és on us parlava, sortia les finances ètiques, les energies renovables, és a dir, tenim una ciutat que és Barcelona, que ho tenim tot molt a prop, amb que hi ha moltes coses que ja s'estan fent, i al barri, a l'espai del mercat, em podia aprendre, ho podria compartir, jo més que res era dir-vos, ei, avui us parlem d'alimentació, que és quelcom fonamental, però sapigueu que hi ha moltes altres necessitats que es poden donar resposta en comunitat. I acabo en el sentit instrumental que us deia. Tindreu el Comissionat d'Economia Cooperativa Social i Solidària i, sobretot, que és el més important, aquestes 5.000 iniciatives que hi ha a la ciutat, donant-vos recolzament, acompanyant-vos o trucant-les o dir volem aprendre d'això, en la mesura doncs, que sigui coses que vosaltres doncs, us desvelli l'interès i que veieu, doncs, això seria interessant treballar-ho en aquest espai doncs, que és comunitari i que volem fer comunitat. Ho deixo aquí, li passo la paraula a l'Eli i ja veureu que ella també us acabarà d'encaixar una mica possibles idees amb una mirada ja no només de Barcelona sinó més enllà. Bueno, jo estic al Departament de Consum i dins del Comissionat d'Economia Cooperativa Social i Solidària estem creant unes bases per, bueno, sentant unes bases per crear polítiques de foment de la sobirania alimentària. Això de què es tracta? Perquè clar, queda molt, potser molt bé dir-ho, però després... bé, lo que es tracta és de que estem treballant una transversalitat des de l'Ajuntament, de tots els departaments de l'Ajuntament que treballen amb temes alimentaris, s'està fent un recull de tot el que es fa i a part de fer el recull, el que estem fent és treballant per crear iniciatives i coses entorn a l'alimentació. Des dels diversos departaments de l'Ajuntament ja s'estan fent moltes coses, doncs des del Departament d'Ecologia Urbana, per exemple, doncs ara s'ha editat una recentment, per citar-vos una cosa de les que s'han fet, és una guia de terrats verds, no? De terrasses i bueno, es tracta d'organitzar horts a totes les terrasses dels diferents departaments, o cases no, que vulguin estar interessades en crear un hort urbà a casa seva. També us puc parlar des de l'Institut Municipal de Mercats, doncs estan, ja ens ha explicat la Núria molt bé, també creant diferents iniciatives doncs, com aquesta, que és molt, molt enriquidora. Des de Mercabarna també s'està fent tot el tema de malbaratament alimentari, també des del Departament de Justícia Global s'està treballant amb temes europeus d'alimentació, etc. Tampoc us vull avorrir. Jo realment he vingut aquí a explicar-vos quatre idees que doncs, us podrien encaixar també dins del mercat. No? Recentment han fet un estudi de bones pràctiques... Bueno, estem segurs.
Recentment han fet un estudi de bones pràctiques internacionals en l'àmbit de l'alimentació, doncs per veure què fan els nostres companys estrangers, no? I n'he recollit quatre idees per a veure si què us sembla, no? Sobretot amb el tema del malbaratament alimentari. Comentar-vos que segons l'Organització Mundial de l'Alimentació i Agricultura anualment es desaprofiten més d'un terç dels aliments utilitzats i no només en el consum propi, sinó també en capital humà i matèries primeres, no? També es malgasta aigua, terra, etc. No? En el cas d'Holanda es va realitzar un estudi per calcular una mica la quantitat d'aliments que es malbaraten, no? I els estudis van revelar que un 58% dels individus inspeccionen el producte amb data de caducitat exhaurida, mentre que el 16% directament el llancen, no? L'estudi afirma que el malbaratament aproximat és d'un 4,4 bilions d'euros a l'any en residus a la cadena alimentària. Llavors, per això, des del comissionat també li volem donar una certa importància en aquest tema i explicar-vos que, per exemple, a Holanda es fa una campanya que consisteix en realitzar diferents dinars multitudinaris gratuïts amb els punts neuràlgics del país, en aquest cas doncs, podríem traspassar-ho a nivell de mercats. I la singularitat d'aquests àpats és la procedència dels aliments utilitzats. Doncs aquests corresponen a tots aquells comestibles que haurien estat llançats, no? O tirats a la basura, suposat mal estat, superant la data de caducitat. En aquest sentit, l'objectiu principal és conscienciar la població de la gran quantitat d'aliments i energia que es malbaraten any rere any, amb les conseqüències mediambientals, econòmiques i socials que suposen. No? Pel que fa als resultats a Holanda, aquest esdeveniment va tenir una gran repercussió amb la participació de 6.500 persones en la que es van obtenir a prop de 1.800 quilos d'aliments que havien d'estar llançats i en el cas de Rotterdam, per exemple, en particular van resultar 3.000 participants i 1.000 quilos de comestibles. La iniciativa no només va tenir un gran èxit a nivell de ciutat, sinó també online, no? Amb la disposició d'un portal web, permetia visualitzar tota la informació relacionada tant amb l'esdeveniment com amb el gran moviment social i mediàtic que l'envolta. Per ficar-vos un altre exemple, hi ha un festival a Malmo, al país escandinau, que fan música i experiències culinàries durant una setmana del mes d'agost, no? Això és per ficar-vos alguna idea, no? L'esdeveniment involucra tota la ciutat, però també pren especial atenció a les escoles del municipi. Una miqueta amb la línia del que ens ha dit la Núria, els cuiners dels centres educatius hi participen, fent demostracions de cuina i mostren el seu treball, habilitat i coneixement. I els alumnes també poden vendre els seus productes que conreen als seus propis centres educatius i els cuiners en fan les demostracions amb els seus pares i mares i la comunitat local. Bé, el tret diferencial d'aquest projecte és que involucra els cuiners i els alumnes de les escoles de Malmo vinculats als productes que aquests pròpiament conreen, no? Llavors, una iniciativa així una mica més en línia de les noves tecnologies és una iniciativa que hi ha del malbaratament amb el tema del malbaratament d'aliments, a Itàlia, exactament a Torino, i és la Last Minute Sotto Casa, que vol dir l'últim minut sota casa. Aquesta és una aplicació gratuïta per dispositius mòbils que possibilita la connexió entre els comerciants de productes alimentaris i els consumidors de la ciutat de Torí, fent viable que els usuaris rebin una alerta al mòbil al qual els comerços posen a la venda els seus productes a un preu inferior, ja que l'un demà no els poden reposar. El funcionament de l'aplicació és molt senzilla i cada usuari crea el seu perfil i es tracta de que indiquin la seva ubicació a efectes de geolocalitzar-los i poder permetre als possibles consumidors trobar quins establiments participen en aquesta iniciativa. En el moment en què el minorista posa un avís a l'aplicació, doncs els usuaris són avisats en temps real de l'oferta. El que va començar com una iniciativa d'abast limitat al barri, amb un barri, vale, de Santa Rita, a la ciutat de Torino, actualment consta d'una xarxa de més de 200 comerços i més de 15.000 usuaris disposen d'aquest aplicatiu. Vale? I una mica amb el que és la línia que us explicava el Xavier, també de cooperativisme, us volia, i últim exemple, us volia ficar l'exemple d'una botiga de comestibles que hi ha a Lió.
a la ciutat de Lió, França, i és un establiment amb fins socials i solidaris que està inspirat en l'experiència cooperativa. El projecte és considerat un exemple de bona pràctica pel Pacte de Política Urbana Alimentària de Milà, que no sé si sabeu, Barcelona també va signar aquest pacte al mes d'octubre de l'any passat, quan l'Ada Colau va anar a signar aquest pacte, i és un pacte on les ciutats es comprometen a vetllar amb el tema alimentari. No? La iniciativa aquesta és, us explico així, el funcionament de l'establiment es basa en un sistema dual de preus, o sigui, la clientela anomenada beneficiària disposa de pocs recursos, compra productes a un preu més reduït, degut a les compres, de la clientela solidària, vale? Que és, o sigui, la gent que té més recursos, que paga el marge restant, tot pagant un preu més elevat dels productes que compren. Vale? Així mateix, la clientela que disposa de menys recursos pot comprar aliments i obtenir diversos descomptes per als productes orgànics locals i de menjar fresc. Pel que fa a la clientela beneficiària, el col·lectiu ha de complir una sèrie de requisits, tenir dificultats financeres, viure en una zona propera al barri. En aquest cas, a Lió, el que se n'encarrega la Conselleria d'Economia Social i Família, que seria aquí Benestar Social i Família, i acull aquest col·lectiu, l'avalua en termes econòmics i n'informa de les condicions per accedir a la botiga. En referència a la clientela solidària, té la possibilitat de participar en un projecte ètic, local i internacional, tot aportant autofinançament. Aquestes persones han de pagar una quota de 10 euros anuals i tenen accés als productes ecològics, locals i justos amb un augment del 40% del seu preu. La finalitat del projecte és ajudar les persones amb els seus actes de base a partir del menjar, però d'una manera més participativa. Així mateix no es tracta de fer-ho per ells, sinó amb ells. No? I els objectius d'aquest tipus de botiga solidària són oferir accés a una alimentació equilibrada i de qualitat per a tothom, millorar l'estat nutricional de la clientela beneficiària, facilitar tallers d'informació, sensibilització, i d'intercanvi al voltant de temes com la salut, l'equilibri nutricional, els drets i els deures dels ciutadans en les activitats de la vida diària i de l'expressió artística, oferir un espai de convivència i solidaritat afavorint la cohesió social a través de la barreja de la població, valorar la dignitat de les persones i preservar la seva autonomia. L'establiment aquest en concret treballa amb diverses entitats públiques, tant també com privades, com és una agrupació de botigues de comestibles socials i solidàries que hi ha als Alps. Bé, aquí acaba la meva intervenció. Jo, més que res, llençar-vos unes quantes idees més, a veure si podem omplir aquest espai. Gràcies. Eulàlia, segons aquí, gràcies. Ara obrim un torn de preguntes o de comentaris, si voleu fer a les persones que ens han fet les intervencions. Hi ha alguna paraula? Hi ha alguna pregunta? Algú? Mira, allà n'hi ha una. Alguna més? Algú més vol fer alguna intervenció? Dues, tres? Per aquí al mig, voleu fer alguna intervenció? D'acord. Una, dos, tres? Quatre? D'acord. Comencem pel final. Bé, jo m'adreço a la que ens ha presentat el projecte Cuina'm. Vull primer felicitar perquè una qüestió d'aquesta és la que busquem ara al mercat. Aquí el mercat és un símbol del barri i és el moviment econòmic més important. I per tant serveix per moltes coses. Molta gent hi passa i molta gent rep informació en aquest mercat. Per tant, sempre ha sigut un element que ens ha ajudat a afermar la convivència en el barri. Aleshores, nosaltres també hem pensat en aquest espai el fet de fer un taller de cuina i adreçat als nanos del barri, perquè en principi una de les maneres d'arrelar els nanos és que visquin en el barri experiències i que el mercat els hi sigui proper, i ho havíem pensat també amb l'àrea bàsica de salut, perquè volen fer un pla de salut comunitari, ho volem fer entre tots. Per tant, enteníem que aquest lligam anava perfecte i quan hem vist el projecte doncs ens ha semblat evident. I com que he vist que hi havia col·legi de metges a la Vall d'Hebron,
m'agradaria que ens expliquessis quin tipus de relació teniu amb els metges o amb els sistemes de salut per poder tindre un referent. Hola, bona tarda. Em dic Joan Mestre, parlo en nom de la plataforma de venedors dels Acants de Sant Antoni. Bé, abans de res, m'agradaria dir-vos que, en fi, trobo fantàstic lo de trobem fantàstic lo del taller de cuina. És una bona idea. També està fantàstic lo que has explicat, en fi, de com es mouen els mercats a nivell europeu, aplicacions, aprofitar els aliments. Bé, el que no estem, o bé, estem preocupats, jo diria, estem els venedors, jo penso que en general estem preocupats pel model econòmic també que se li vol donar al mercat. A veure, nosaltres som uns venedors petits tots, vull dir, no som grans operadors ni coses d'aquestes, som gent que a vegades ens costa molt arribar a fi de mes. I un dels, de les esperances que teníem amb aquest mercat és que a la planta menys 1 vam firmar, de fet, uns acords amb l'Ajuntament l'any 2008. I per això hem fet l'esforç d'arribar fins aquí, perquè tal com estem ens està costant moltíssim. Hi haurien dos àrees de mitjans operadors, bé, i després hi havia una àrea de restauració. Bé, les coses es poden parlar, es poden canviar, però clar, pensem que és bàsic que no es canviïn gaire, perquè aquest mercat generarà alguns gastos terribles i nosaltres no podrem afrontar aquests gastos si no hi ha aquests operadors a sota. O sigui, imagina't aquí una puça defensant potser un Mercadona, no? Però la veritat és que és aquesta, perquè l'economia que parlava el company Xavier, em sembla, és fantàstica, però això potser als llibres. A la vida real aquest tipus d'economia, penso, i és una opinió, és més complicada, és com més un somni que no pas una realitat. No? Llavors hauríem, penso, de pensar en que si no hi ha un potencial econòmic que pugui mantenir des de la planta menys 1 la resta, això durarà 4 dies. No podrem aguantar el pes econòmic, no podem. És que penso, és una opinió. I res més, però ja et dic, m'encanta el que has exposat, és fantàstic el de la cuina i ojalà ho facin, de veritat, però hem de mirar també de que aquesta planta menys 1 generi diners, perquè les economies es mouen en diners, de moment. Bona tarda a tothom. Jo volia fer-li un parell de preguntetes a Manel Pérez de Fins Sant Antoni. He vingut a totes les situacions d'aquestes, per tant, ens interessa molt la part del barri que pot col·laborar a que el mercat sigui per tots. No només un lloc de compra o venda, sinó que sigui alguna més. Aquest és el nostre projecte. Llavors, seguint aquesta filosofia, l'experiència de la Vall d'Hebron, d'entrada la trobo molt loable, però tinc dos petites dubtes. Una, aquesta gestió d'aquesta cuina com es finança? Que la gent paga per anar a aquests cursets, és el districte el que subvenciona alguna cosa, com funciona? Aquesta és una part que des del punt de vista del veïnat és molt interessant. I segona, en aquesta aula les escoles col·laboren, s'ha intentat treballar en les escoles perquè vinguin a fer cuina, perquè aquí a Sant Antoni sí que s'havia parlat alguna vegada de que les escoles vindrien a aprendre a cuinar i a comprar, ja sapigué que s'ha de comprar la verdura quan toca. La monxeta el mes de gener no es pot comprar perquè no existeix i que no vingui de fora. Una mica aquesta és la filosofia de la gent del barri. Jo voldria saber això. Gràcies. Hola. Joan Mateu, dominical, i en teniu una miqueta massa vist.
A veure, és que no sé, perdona, és que no sé com te dius, samarreta vermella. Xavi. Perdona, és que ja... Però m'has entès, oi? A veure, abans quan has posat la rueda del Percebe, dic, hòstia, tu, dic, tal com ho anaves explicant, dic, som nosaltres, el mercat del llibre. Dic, literalment el que anaves dient. Parlaves de sostenibilitat. Nosaltres la nostra tasca és agafar i allò que llencen, allò que no volen els editorials, els excedents d'estocs, nosaltres els hi donem vida. Aquests llibres que la gent té a casa que ja no sap què fer amb ells, que ja s'ha cansat, nosaltres els hi tornem a donar vida. O sigui, en lloc d'acabar el contenidor, en lloc d'acabar sent brossa, que realment costa molts més diners reciclar el paper que fer-lo nou, parlant clar, per això només l'administració és l'única que compra paper reciclat. Això no sé si ho sabeu. Dius, a veure, nosaltres els hi tornem a donar vida a aquestes coses. La cultura és treballar la cultura popular. Allò de pagar 15, 20, 25 euros per un llibre, n'estàs pagant molt poquets allà al mercat. No anem a fer-nos rics, ningú no s'ha fet ric allà venent llibres al mercat. El que fem és intentar que el que no pots anar a la llibreria, doncs allò ho pots tenir al cap d'uns mesos, al cap d'uns anys. Quan busques un llibre que té 20 anys, no el trobes enlloc, ens el trobes a nosaltres. Implicació amb el barri. Està per aquí el Rafa, el de Reis Macos. A veure, vale, és que està a la columna al mig. A veure, fa molt de temps ens vam estar plantejant a veure què és el que podem fer pel barri. I com que veus a la tele, ostres tu, que es fan campanyes, recollida de joguines, hòsties, nosaltres podem recollir contes. Fa un parell d'anys ens vam posar en contacte amb ells, escolta, et sembla bé que recollin contes, i durant 2 anys, a veure, els hem canviat una miqueta el xip, en lloc de repartir regals, joguines i un llibre de... com a complement, ho han fet al revés, han repartit llibres i les joguines al complement. Intentem implicar-nos una miqueta amb el barri, el que sigui possible. Ens agradaria doncs, ser el millor rebús per tot el veïnat. Quan la setmana passada vaig explicar el projecte que tenim al cap, dic, bueno, senzillament és utilitzar el nostre espai tota la setmana, totes les hores. El fresc té obert uns dies a la setmana, els encants també. La nostra idea és que l'espai nostre estigui obert absolutament a totes hores de la setmana. Tenim molts projectes de futur, necessitem implicació de l'administració, districte, institut de mercats, qualsevol història, cultura, però això són coses que vindran més endavant. Voldríem tenir-ho molt més enllestit i funcionant. El que passa és que portem un any de bojos, que ho tenim tot aturat en reunions i amunt i avall, i tenim, diguem-ne, la nostra projecció de futur la tenim molt aturada. Ja està. Salut. Fem una primera ronda de respostes o de comentaris que vulgueu fer. I... Bueno, l'Elisenda de marxar, disculpem. Moltes gràcies. Jo, si de cas, volia fer la resposta als encants. Hola. Bueno, dir-li que té tota la raó, que evidentment la tasca principal i primordial del mercat és que els paradistes s'hi guanyin la vida. Vull dir, això és indiscutible des de tots els punts de vista, faltaria, obvi. Nosaltres quan vam entrar a l'Ajuntament i vam rebre la demanda, va ser a partir de la comissió de seguiment del Consell de Barri, que se'n diu, i també l'associació de veïns, bueno, aquí esteu una mica tots, vull dir, que anem parlant si de cas construïm això, ho anem dient tots, de dir, ei, és que volem que el mercat hi puguem decidir nosaltres moltes coses i volem tenir un espai, etc. I nosaltres vam anar a l'Institut de Mercats i vam dir, ei, com està això? Estic fent una mica com si fos un conte, evidentment no va ser així, però i ens van dir, bueno, estava pensat d'una certa manera. I vam dir, anem a veure què s'hi pot fer. Quan es va demanar lo de l'espai veïnal, es va demanar quina disponibilitat seria possible en el sentit de viable, econòmicament per descomptat, i arquitectònicament i tots els ments que vulguem, de metres quadrats per destinar a aquest espai veïnal. I això ha estat un treball conjunt que s'ha fet amb l'Institut de Mercats, a dir, hi ha aquesta demanda del barri. La feina de del districte sobretot és pujar la demanda i a partir d'aquí es treballa. I ens van dir, es pot arribar a 700. I vam dir, 700. Vull dir, el que aguanta, o sigui, el que encara ens fa que el mercat sigui viable, si m'equivoco em corregeixes, Pere? I allà hi ha el Pere Sirvent, que ens pot, evidentment, ens pot donar molta més informació d'això. La feina que s'ha fet conjuntament amb l'Institut de Mercats ha sigut aquesta, de dir, hi ha dues superfícies comercials assegurades que són les més grans. Després hi ha el raconet aquest, que se'ns va quedar una mica tonto quan van sortir la muralla i companyia, que seria més viable. I a partir d'aquí estem mirant, com, vull dir, encara no està dibuixat sobre plànol els 700. Sabem que s'hi pot arribar,
i aquí els arquitectes estan fent la feina, evidentment dirigits per l'Institut de Mercats, que són els que estan guiant tot això. És a dir, la part econòmica no patiria, evidentment ens fa patir a tots, faltaria, i no, comerciants evidentment també, però si vols parlar, Pere, tu mateix, et dono el micròfon i afegeixes. Sí, molt ràpidament. Tots sabeu que la història del mercat té un relat que és que teníem identificat un baluard que per evitar un problema com el que es va tenir a Santa Caterina d'indefinició que va portar un Santa Caterina molt llarg vam decidir que conservar el baluard no era un problema sinó una oportunitat, però que un cop ens vam posar a treballar l'aparició de la contraescarpa que ningú preveia i que tothom preveia que fos un talús de terres normal té un radi enorme i d'aquell projecte inicial que aportava entre 7.000 i 7.000 i pico metres quadrats comercials ha quedat en 4.000, si arriba, si arriba. Llavors hi ha un espai de 500 que és molt complexa perquè queda escanyat per la presència dels romans i el quedar escanyat per la presència dels romans i a més tenir llum natural perquè per posar persones a una planta menys 1 hi ha un requeriment específic de tipus d'evacuació i tècnic que s'ha de resoldre correctament, que és que hi ha dos espais, un que ja estava previst, que era una mena d'espai de 200 metres que ja tenia la intenció de ser comunitari, espai de reunions i tal, que corresponen al pati d'Urgell, i aquests altres 500 que no impliquen des del punt de vista econòmic i de motorització, perquè la restauració sol ser més un complement contractor, no era tan important el sacrifici del que no seria més que un complement, sinó una el no desaparició dels tractors. No? Aleshores, per tant, s'ha aplicat aquesta ubicació perquè és la més raonable i aquella que no implicava un gran repte econòmic ni pel manteniment del mercat en el futur ni per la seva gestió. Per tant, donada aquesta demanda, hi havia un cert equilibri per resoldre-ho d'aquesta manera. Gràcies, Pere. Doncs això, llavors, per part de districte, que sempre fem una mica així com de bisagra, no? Ajuntament, Institut de Mercats, ens hem trobat amb demandes diguem, de veïns, doncs que tots són veïns, evidentment, comerciants són veïns, que no siguem comerciants i siguem compradors també són veïns. La tasca del districte principalment es tracta de conjugar totes aquestes necessitats i trobar la millor solució possible. Jo crec que hem arribat a una solució que m'atreviria a dir que òptima, perquè 700 metres, francament, com a espai veïnal, a mi em satisfan de pensar que si tenim la capacitat, com ara ens deia el Xavi, si nosaltres som capaços com a barri de fotre allà bona llenya i tenir algun projecte xulo, allò ens pot donar molta vida. I evidentment els paradistes heu de poder seguir fent tota la vostra tasca, és que bueno, per descomptat. Per això us deia que crec que hem arribat a una solució que ens pot donar molt bons resultats, no només a curt termini, sinó a llarg plaç. I escolta, si no ens agrada també canvien les coses, vull dir, estem aquí també per ser flexibles. I ja està, després, bueno, el llibre, un apunt, setmana que ve, ho sento, ja sé, però la setmana que ve es toca exteriors i entrarem a parlar de tot el tema ja dels voltants. Vale? T'emplaço la setmana que ve? Sembla bé, Joan? Sí, estava parlant amb tu, Joan. Gràcies. Referent a la pregunta de com col·laborem amb el sistema de salut de l'Hospital del Vall d'Hebron, un exemple, al maig del 2015 anem a participar en una xerrada sobre la dieta cardiosaludable a la festa de recerca que va organitzar el mes de maig al BIR. Després, per exemple, també el calendari que fem per Nadal, que obsequiem als nostres clients, el fem solidari amb un euro que recollim i donem en el BIR. També hem fet, per exemple, quan es fan campanyes per donació de sang, obsequiem amb tots els donants al mercat, obsequiem una peça de fruita. Fem xerrades amb un farmacèutic sobre salut gratuïtes, i també la col·laboració amb les xerrades dels celíacs i també estem preparant tallers de doctors o doctores amb malalties actuals. Després, referent a la pregunta de les escoles, és algo que se m'havia quedat que era molt important. En el mes de juliol, tenim tot el mes de juliol ple de casals dels col·legis del barri que venen a fer doncs, una activitat amb grups de nens de 10, de 15
I també doncs, els ensenyem, que crec que les coses han d'anar per aquí, els ensenyem els productes naturals del mercat, els ensenyem a aprendre a consumir el producte de temporada, que hi ha cada temporada per consumir certs productes, que no hi ha melons a l'hivern, sinó que els melons es mengen a l'estiu. Tot això penso que és una educació que hem de fer des de petits per poder tindre un consum més sostenible. Després la gestió, com ens financiem? Al principi, totes les entitats públiques tenim a l'abast algunes subvencions a través de l'Ajuntament, a través de la Generalitat, que es poden sol·licitar amb les dinamitzacions que portes a terme, i ha sigut la manera, i després ja actualment els tallers no són gratuïts, els tallers, per exemple, hi ha un el solidari de que es fa amb les dones de Tatxonera, que es paguen 5 euros, es mengen 3 plats i l'assistència és bastant gran i aquest taller és, el diem que és el solidari perquè és el que costa, és el que val, vull dir. I després hi ha altres tallers doncs, que deixen un benefici, que benefici no és benefici econòmic, sinó un benefici per reinvertir dintre de l'espai Cuina'm per aportar coses, per fer coses noves i es va autofinanciant. Depèn quin taller, tenen uns preus, depèn quin tallerista té un preu i va depenent en què, depèn de que sigui. Però el tema dels nens m'havia deixat i era un tema molt important, agraeixo la pregunta. I també us volia dir que hem deixat sobre de la taula uns tríptics que són el tríptic d'aquest últim trimestre de totes les activitats i tallers que hem publicat i hem programat aquest últim trimestre de l'Espai Cuina'm. Gràcies. A veure, jo només volia afegir que precisament quan he posat la RUE del Percebe que tot ha inspirat per intervenir era precisament per això, és a dir, teniu potencialitats en el barri, com pot ser el del llibre, que pot formar part de l'activitat que es faci en aquest espai, que a més doncs, em sembla que esteu bastant amb el consens que l'ideal seria 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any d'obertura, en el sentit que voleu que sigui un motor, però això té el hàndicap del que us deia abans, s'ha de tenir l'energia, la capacitat per sostenir-ho, no només allò que ha de fer l'administració, sinó sobretot amb l'activitat que s'hi fa, que sigui participada i que sigui veritablement, que doni resposta a la vostra voluntat i necessitat. No? Això és el que ho farà sostenible, la vostra capacitat d'implicació i que sapigueu, entre tots i totes, doncs poseu-vos d'acord amb que sigui un espai per tothom, que sigui cohesionador i que serveixi per qui cada dia està pujant i baixant la persiana en el mercat, però qui dos carrers més enllà també, i qui només és veí del barri i pot ser, diríem, usuari o participant d'aquest espai veïnal. Llavors, jo he parlat dels 700 metres des de la perspectiva de dir els 500 més 200, com sigui, de que aquí hi ha un espai per fer vida quotidiana amb cada entrada en aquest espai, que és el que jo havia entès, no s'ha de generar un benefici econòmic que repercuteixi. Jo ho situava en aquest sentit. Lo important és que allò que s'hi faci porti persones a aquest espai i serveixi en el bon sentit de la paraula, que d'entrada qui doni resposta és a la gent del barri. És a dir, que aquelles coses que vosaltres necessiteu a Sant Antoni, aquest sigui un espai que hi contribueixi. Allà no solucionarà tot, però que solucioni part del que vosaltres de forma col·lectiva decidiu, però també ho sostingueu. Us poso molt a l'èmfasi en això. Vosaltres sou molt importants, però ho sou per tot. És a dir, no pot ser només, ara qui decidim i venga, Ajuntament, te lo comes. No. Si algú ens està demostrant els darrers temps, és que quan les persones normals i corrents ens organitzem, podem donar respostes a les coses. Vale? Tenim molta força, tenim molta capacitat. No només hem de dependre del papa i la mama, Ajuntament, Generalitat o Estat. Nosaltres podem fer moltes coses i això és lo important. Per fer aquestes coses no hem d'anar a construir un gran gratacel, sinó el que hem d'anar fent és mica en mica construint el que és la vida de barri, és que es tracta del que passa portar-ho en aquest espai i que contribueixi a sumir per tothom.
Ara obrirem un altre torn de paraules, si hi ha algú més que vulgui intervenir. Sí, el Joan, allà baix també. Hi ha alguna altra paraula o algun altre comentari o pregunta que vulgueu fer a la taula? Parleu, sí. No? Fem aquestes dues intervencions. Sí, vale. Ja no em presento. Una coseta que abans m'hi he deixat és que no duia les ulles posades i és que els veïns d'aquí de Sant Antoni poden dir alguna cosa, i és que aquest barri es coneix a la UNESCO. Es veu allà aquestes coses que hi ha repartides pel món, que parlen de cultura i aquestes cosetes. Suposo que sabeu que fa poc més de mig any es va donar el Premi Ciutat de la Literatura, Barcelona Ciutat de la Literatura. Es va donar bàsicament per dues coses. Una és per la Diada de Sant Jordi, que Sant Jordi és una gran festa a Barcelona, i l'altra és pel Dominical. No sé, a mi em sembla maco que vos sentiu orgullosos de que en aquest barri hi ha una cosa doncs, que ha tingut reconeixement internacional. Només era això. Perfecte, i allà a l'altra banda tenia una altra paraula. Hola, sóc el Xavius de Fem Sant Antoni. El que volia saber si aquesta activitat, bueno, tot el que és activitat de tipus veïnal, per exemple com l'espai aquest cuinar, amb això que ha explicat, doncs, si això tindria que anar tot a la planta veïnal, o sigui, a l'espai veïnal aquest de la planta menys 1, diguem-ne, o si a la planta, diguem-ne, al mercat pròpiament, hi ha previst també algun espai o no, o sigui, algun tipus d'aules, algunes coses pels nanos on poguessin anar-hi les ampes o no, o si tot, diguem-ne, o si la planta de dalt queda totalment coberta per paradistes i això hauria d'anar a l'espai menys 1, per tant tot el que sigui veïnal hauria d'encabir-se en un sol lloc que seria la planta menys 1. Eulàlia? Ara us explico. No, era per... voleu contestar alguna d'aquestes preguntes? Perdoneu. Sí, Eulàlia? Sí, amb això fas molt bé la pregunta i penso que això també acabarà sortint la setmana que ve. En principi, per donar resposta en el mercat del llibre, hi haurà unes pèrgoles a dalt. S'ha de decidir el format, i en principi això, el mercat de llibres us heu de reunir amb mercats i acabar d'acordar una solució que després es presenti una mica en el procés participatiu. I el que sí que a nosaltres ens surt com a tema és que aquestes pèrgoles, que és el que has dit tu ara, aquestes pèrgoles que en principi es fan perquè es pugui acollir el mercat de llibre, els altres dies de la setmana puguin acollir altres coses. O no, o els deixem lliures, i també és un espai protegit, i és un espai amb ombra, és un espai... i per tant és una mica aquest debat també el farem el següent dimecres. Però en principi estem oberts, de fet, del que es tracta ara és d'acabar de... El que sí que és veritat és que a la menys 1 serà un espai cobert, un espai tancat, un espai on es poden guardar coses, on es pot organitzar doncs, aquesta cuina i altres idees que surtin. En canvi, l'espai de dalt doncs, serà més d'obrir i tancar, i també, potser, bueno, també poden sortir idees, i una mica nosaltres estem oberts en aquest espai d'informatiu que estem ara, perquè surtin idees, i que una mica en el moment de debat les catalitzem, i llavors hi hagi aquest retorn, i el tornar doncs, acabem. Però és un moment de... Ara és el moment, i per això és tan important el que feu avui, perquè surtin idees, que recollim, i després amb l'equip de treball les concretem, les catalitzem i es puguin plantejar en el moment de fer el debat. Si no hi ha més preguntes, ara continuarem també, però us vull explicar aquest paper abans de que marxeu. Bueno, aquesta petita dinàmica o petit exercici que us demanem després de tota aquesta pluja d'idees o de diferents experiències que ens han explicat, si voleu deixar-vos... Fem dues preguntes molt bàsiques, no? Quines necessitats hauria de cobrir
aquest espai i entenem el mercat com a centre del barri. No? Abans el Xavier també ho parlava. No? Quines necessitats podríem cobrir amb aquest espai? I sumat a això ve la segona, no? Que és propostes d'usos pels espais veïnals de l'interior del mercat de Sant Antoni. Ve a ser una primera posada en de si us han activat algunes idees que ja teniu claríssimes perquè sou del barri, perquè esteu treballant amb, amb gent del barri, perquè ja ho sabeu, no? Ja, sigueu d'entitats o sigueu de les associacions o de les diferents parts del barri que vingueu, ja podeu plasmar algunes d'aquestes idees que ja teniu i que ja heu treballat durant molt de temps. No? Per tant, ara us invitem a que ompliu aquest, aquest full i que, que el dongueu a la sortida. Si, una vegada dit això, si algú té alguna, algun comentari que vol fer o vol fer aquesta pluja d'idees verbalment, també la pot fer. Eh? Però... Hola, em dic Cristina Soler, soc de Plataforma dels Encants de Sant Antoni i, bueno, i la meva dubte és que, bueno, com ha dit l'amic Joan, vam firmar l'acord del 2008 amb unes condicions. Ara, per lo de les runes i per tot el que ha sortit, ja donem, com per mi és una obra social també pel barri i per tothom, pues un atractiu que és molt gran, no? I a part el punt verd. Em sembla bé que es pogués fer qualsevol cosa, obra social al barri, però amb una saleta més petiteta, perquè hi ha més puntets, una de 200 em sembla, una de 100, i deixar a l'espai gran perquè pogués vindre algú que també ajudés a pagar, pues, a contribuir i a portar gent per nosaltres. És l'única que ho tingueu en compte, perquè nosaltres ja estem donant molt, vull dir, no donant, és de l'Ajuntament, ja ho sabem, però tota la vida hem mantingut el mercat, els venedors de menjar, els llibreters i els encantistes. I està claríssim que nosaltres també necessitem un projecte de valor añadit, que ens portin, que ens ajudin a pagar tota la infraestructura tan gran que n'hi ha. I ara per dir-vos això només. Gràcies. Hi ha algun comentari o alguna pregunta més que vulgueu compartir? O alguna d'aquestes idees que esteu apuntant que voleu compartir amb la resta? No? Hi ha algú que tingui alguna proposta a fer o que digui... No? Vols contestar alguna cosa del que ha dit? Si ningú més vol fer cap aportació o comentari més sobre propostes, sí? El Joan. Endavant. Ja posats un apunt molt ràpid. He vist que en zones de restauració a el que és el nou mercat n'hi ha tres. Així, bé, jo no sé, però ho veig una miqueta just. No? Penso que em sembla que el Ninot, que és més petit que Sant Antoni, n'hi ha 6 o 7, ara no vull tenir números, potser el senyor Sirvent. Clar, està molt encarat el tema de restauració, bueno, les zones de... Sí, i tant. Però bueno, era això, volia observar això, que potser tres bars es quedaran curts. Perdoneu, un segon. Si voleu intervenir, podeu demanar la mà. Podem, aquest debat també el vam obrir la setmana passada. Bueno, també van haver-hi comentaris sobre això. Vol contestar el que li està vint? Puc contestar molt de gust perquè sóc el president del Mercat del Ninot i vicepresident del Mercat de Sant Antoni. Llavors puc dir que el Mercat del Ninot, com a tal, hi ha tres bars, hi ha un restaurant important que fa la seva feina i, com aquí s'ha dit, serveix d'alguna manera també per ajudar a pagar els gastos, que són quantiosos, i després hi ha 14 punts de degustació. Les degustacions, bueno, hi ha criteris de tot tipus, però sí que són una ajuda a l'hora de vendre, perquè poder vendre el producte i poder-lo degustar, pues, també és una facilitat. I sobretot el que es veu molt, i si us emplaço que vingueu al Mercat del Ninot, veuríeu que la gent el divendres i el dissabte, sobretot el dissabte, les famílies venen, compren tranquil·lament i degusten, que jo crec que és important, és un valor afegit. Val? Gràcies.
Allà hi havia alguna altra paraula? D'acord. Recordo que avui estem parlant de les experiències comunitàries en tot el mercat, d'acord? Bueno, jo com veïna del barri, pues no m'agradaria que es convertís en boqueria, en una boqueria. O sigui, primer, que ja, o sigui, que abans era un mercat preciós, no d'estructura sinó simplement de parades, i que ara, per culpa de tots els estrangers que han vingut, resulta que totes les parades de fruita s'han convertit en gots de fruita. Llavors, vull dir, jo, per la meva part, o sigui, jo, clar, jo sóc una persona gran, això no m'agrada gaire, perquè clar, no dona prestigi a un mercat. O sigui, un mercat ha de ser pel barri, s'ha de comprar pel barri i la gent ha de saber el que hi ha, el que compra. Hi ha tres restaurants ben muntats, que hi ha suficients, perquè si no d'una altra manera ens trobarem que llavors tothom tindrà gana, com passa amb les botigues, que es posen una al costat de l'altra i llavors resulta que totes passen gana. D'aquesta manera, amb tres, jo crec que tots tres poden guanyar-se la vida i llavors tirar endavant el que és un mercat. Moltes gràcies. Alguna pregunta més diferent, perquè volen tornar a intervenir gent que ha intervingut i ens agradaria donar paraula a tothom? No? Primer, sí, abans de demanar del Francesc. Sí, jo sí, Francesc Magrinyà, soc conseller d'Urbanisme, Medi Ambient i Mobilitat. El que sí que crec que és important dir, de fet ja va sortir la setmana passada quan hi va haver el debat, que així com per exemple els entorns del voltant del mercat del Ninot són uns, en el voltant de Sant Antoni són uns altres, perquè de fet l'associació del voltant del mercat de Sant Antoni, de comerciants de Sant Antoni, ja consideren un entorn molt més gran. I per tant el mercat s'entén com el mercat i també les botigues dels seus voltants. Que això, per tant, a l'hora de considerar els bars, no tan sols estan comptant els tres de dintre, sinó els bars també del voltant i la restauració del voltant. Això és la primera cosa. La segona cosa que també s'ha de tenir en compte és de lo que va sortir del model econòmic del mercat de Sant Antoni, és que el valor afegit diferencial d'aquest mercat respecte dels altres són els encants, sobretot, que és el que li dona un valor econòmic gran, que és el que li dona una altra categoria en aquest mercat. Per tant, hi és una altra escala. I a més, hi ha el valor patrimonial i de patrimoni immaterial, no? Que seria el cas del llibre. Per tant, és un mercat diferent del Ninot. I que, per tant, des d'aquesta mesura el veiem. I una mica el que nosaltres estem plantejant és precisament que aquesta qualitat de l'entorn, que això també serà un debat que farem al voltant de la setmana que ve amb els entorns, precisament el que estem és reforçant aquest mercat dels encants, crec jo, que el reforçarem també al voltant d'aquesta qualitat de l'espai públic dels entorns. I penso que això també és una cosa a tenir en compte. I l'altra cosa que també crec que és important és que s'ha de trobar aquest equilibri que s'ha sortit abans entre el comunitari i el mercat de barri i les necessitats pròpies de mercat, no? I que una mica crec que amb la discussió, que jo crec que ha d'anar sortint i està molt bé que vagi sortint, i anirem catalitzant, i llavors això també implica una reflexió sobre els usos dels carrers del voltant del barri de Sant Antoni, que això també ho farem, que primer començarem amb els entorns pròpiament del mercat, per sobretot amb el llibre i després una mica de les especificacions que es puguin fer al voltant d'aquest espai i després aquesta visió de conjunt dels usos, que també la gent doncs, està una mica queixosa i amb raó al voltant del tema del carrer Parlament i tot això. Per tant, però que començarem pel mercat i aquest és el procés que fem aquí. Molt bé. Sí, abans l'havies demanat tu. Hola, bona tarda, sóc de la Junta dels Encants i bueno, no voldria incidir en el que han dit els companys, que estic totalment d'acord, que la pèrdua de metres de superfície comercial podria incidir. Pensem que és un mercat meravellós, molt maco, però que té molts serveis i que el fet de que es vagi perdent aportació econòmica per part de les superfícies comercials de la Menys 1 pot posar una mica en perill la viabilitat. Això ja s'ha dit, no vull insistir. En el tema de la restauració, nosaltres tampoc volem que Sant Antoni sigui la boqueria, no volem un parc temàtic. No volem. Però una de les condicions que sí que es va posar quan es van signar els protocols de remodelació és que sapigueu que és un mercat que som tres en un. Aquí l'amic Mateu, president dels llibres, els encants i l'alimentació. Van posar com a condició que els mercats fossin interdependents però al mateix temps independents. Què vol dir?
que en funció els llibres s'obren els diumenges, nosaltres hem obert, a partir d'ara ja es veurà quins dies obrirem, i l'alimentació potser té uns altres horaris i necessitats. Per tant, si es pot donar el cas de que quan estigui tancada l'alimentació, perquè nosaltres sapigueu que el comerç malauradament però camina per obrir més festius, etc, etc, potser que no tinguin servei de bar nosaltres els encants els diumenges, no solament per la gent que vingui, que estic d'acord del voltant que pot ser, però fins i tot per propis paradistes, que són un col·lectiu bastant important. Llavors el fet de que quan estigui tancat el mercat, si no es fa de tal manera que els bars, la restauració, puguin obrir també cap als encants, pot produir un problema. Per això creiem que és insuficient l'oferta. Gràcies. Aviam, jo contestaria a la senyora aquesta que ha dit que no volia que fos una boqueria. Perdó, estic completament d'acord amb ella, però hem de tindre present una cosa. Cada mercat, cada situació, cada localització és diferent. No té res a veure el mercat de Sant Antoni o el mercat del Ninot. No té res a veure la boqueria ni amb el mercat de Sant Antoni ni amb el mercat del Ninot ni fins i tot el Vall d'Hebron. Per tant, jo considero que l'oferta s'ha d'adequar a l'entorn que té, i nosaltres allà al mercat del Ninot hem apostat per això. Per què? Perquè teníem un espai suficient per poder-ho fer, però no deixa de ser un mercat de barri, ni ho deixarà mai de ser un mercat de barri, perquè no té les rambles allà, no hi passa turisme. El turisme en tot cas l'haurem d'anar a buscar perquè vingui. Per tant, no ho serà mai. Ara, allà què ha passat? Pues que hi ha hagut espai per poder fer una amplitud més d'oferta, i amb això ens hem acollit. No vol dir que a Sant Antoni hi hagi la possibilitat, que penso que serà complicada. I a més, per tot repetir, que és que ni Sant Antoni, ni el Ninot, ni altres indrets de mercats de Barcelona seran com la boqueria. La boqueria és única. La boqueria pot ser com el famós mercat de Sant Miquel, que allà hi va el turisme, i a la boqueria doncs hi va el turisme. Per què? Perquè tenen les rambles allà al davant i resulta que és un lloc de visita obligada. Però per res més. Aquí a Sant Antoni no passarà això, i el Ninot menys encara. Perdoni, un segon. Perdona, aquí hi ha una altra paraula demanada. Hola, bona tarda, sóc l'Enric. He arribat una mica tard i potser s'ha dit, però sobre els espais comunitaris, que era l'objectiu d'avui, perquè després hi haurà les fases deliberatives, entenc, no sé si s'ha parlat de com es gestionarà aquest espai comunitari, si serà d'autogestió veïnal, a través de... hi ha diversos models, si es tenen al cap alguns models sobre la gestió d'aquests espais, i si està pensat a quins temes es donarà prioritat, és a dir, perquè no sigui un poti-poti i un hotel d'activitats qualsevol, que tingui coherència amb el propi espai del mercat. Per exemple, hi ha propostes que s'han recollit o que s'han comentat en diversos espais veïnals, que pot ser vinculat a la nutrició i a l'educació i a les conductes alimentàries i als hàbits saludables, amb una triangulació amb l'escola i el Cap Manso, que estan a 200 metres cada un, i que per tant podria ser un pol de fins i tot de polítiques de salut comunitària, ajuntament i d'educació en l'alimentació, i que a més preveuria, crec que pot fer un focus. I l'altre és l'espai cultural d'exposició, que també vincular-ho amb la pròpia identitat del mercat del llibre, no? És a dir, que la cultura es pugui, també s'han fet propostes d'algun córner cultural, etc. És a dir, que aquests dos pols, el de la nutrició, alimentació, i el de la cultura, llibre, runes i música, doncs podria ser un altre. I això, no sé si això està plantejat o en quin marc, i sobretot això, que s'enfoqui clarament, faci el que es faci, decideixin el que decideixin els veïns, a una activitat que potenciï la pròpia activitat del mercat. Bé, jo... Sí. Sí, no, no. Sí o no? Sí. Sí, bueno, només era per contestar-li amb aquest senyor que sobre la boqueria. Jo l'únic que volia dir, que només per l'estructura del mercat de Sant Antoni tindrem molts turistes. Hola, em dic Sònia, sóc membre de la plataforma d'encantistes del mercat de Sant Antoni. No faré un apunt sobre el que ja han dit els meus companys, perquè ja ho han explicat. Només vull donar la meva opinió, curteta, sobre el tema del que és la restauració. Cada zona és diferent. Cada mercat té les seves circumstàncies i en tot cas això s'haurà d'estudiar i veure la viabilitat que pugui tenir l'hostaleria en un o altra zona. Mercat de la Boqueria, jo sóc encantista, sóc venedora al mercat fa 15 anys,
però jo m'he criat, he venut a la Boqueria 20 anys, m'he criat darrere una parada al mercat de la Boqueria. El mercat de la Boqueria, la situació i una de les coses que més l'ha afectat és que tots els grups organitzats de viatges els porten a la Boqueria, surt amb tots els manuals de visites cultural a la Boqueria. Totes les escoles van a la Boqueria. És un centre que s'ha muntat com parque temàtico perquè tot vagi cap allà. Aquest és el mal error que no hi ha que caure. No tant mirant quina viabilitat tenen els bars o la logística de lo que és la... Ai, això de parlar en públic? D'hostaleria al mercat. Jo crec que és una mala potenciació d'aquell mercat perquè l'he parit, m'he criat darrere una parada i jo sé com s'ha potenciat i s'ha potenciat de cara al turisme i per al turisme. És una cosa molt diferent això de si hi ha una viabilitat hostalera en un lloc o en un altre pot ser completament diferent. El Ninoc crec que els hi està anant bé i és una bona manera de sufragar gastos perquè els paradistes també he de dir tenim molts gastos, ens costa moltíssim sobreviure i ja està, res més. Sí, jo el que sí que va, a veure, aquí hi ha un tema que és important, que és per això avui organitzem el tema, contestant a la pregunta de gestió organitzada. Aquí el tema, és a dir, aquí hi ha diferents punts de vista i diferents preocupacions i crec que la virtut d'aquest procés participatiu és que estan sortint totes. Nosaltres les recollim totes en el procés participatiu i ara és el moment informatiu i precisament em sembla molt interessant que surti aquestes demandes i aquestes preocupacions. Això ja també ja va sortir, vull dir, ja va sortir la setmana passada, potser ara sortirem més, esteu més organitzats i ho plasmeu una mica més concretament. El que sí que també nosaltres veiem és també a nivell també formatiu, perquè ara estem a l'etapa informativa, que hem dit, ara estem perquè surtin les coses. Llavors, nosaltres ara, amb el tema, és a dir, aquí sí que nosaltres hem partit d'una cosa, amb la, que és el que ha comentat abans l'Eulàlia, és a dir, des de mercats i amb la regidoria, ja es va acordar que hi havia aquests 500 més aquests 200, per tant, nosaltres des d'aquesta perspectiva, i això en principi ells ja ho han assumit i és un tema que des del que partim. Evidentment doncs, han d'anar escoltant les coses i anar fent. Llavors, nosaltres contestant a la pregunta que ens feia aquí l'Enric, era que la idea que tenim és que a la part deliberativa ara amb la comissió de seguiment, hi ha la comissió de seguiment i que ajuda una mica a fer el seguiment de que, també aquest procés participatiu, a partir de les opinions que vagin sortint aquí, de les que vagin sortint dels diferents grups que s'aniran reunint aquestes setmanes, doncs es catalitzaran diferents possibilitats i es contrastaran, que això es plantejarà en el moment deliberatiu. Llavors, en principi sí que estem considerant un tema d'autoorganització veïnal i precisament això ho haurà de catalitzar, però també catalitzarà en funció de quins siguin els lideratges de les propostes. Em sembla molt bé això que plantejaves del tema d'educació, el tema de sanitat i el tema d'alimentació, que són els tres temes. Avui hem presentat el tema d'aquesta associació, però també hi podien haver participacions a nivell d'educació al barri, perquè també és un espai que hi passa molta gent i poden tenir, i el tema cultural, com un espai d'exposicions. I en aquest sentit també afegim un altre tema, que sortirà el dimecres que ve, que és el punt verd. Al punt verd també pot haver unes accions d'economia cooperativa lligades al punt verd i també a l'aula ambiental. Hi haurà una aula ambiental que també aprofitarà d'algun d'aquests espais aquí baix amb horaris determinats. Per tant, també hi haurà aquesta diversitat i aquesta riquesa. I precisament serà, amb la mesura que d'aquests 4 dies van sortint totes les coses, després amb el grup de treball les catalitzarem per veure diferents propostes i sobre aquestes farem el debat. I a partir d'aquí hi haurà el retorn de l'Ajuntament i evidentment hi haurà aquests inputs que ara es plantejàveu entre d'altres vosaltres. A veure, per tancar, aquí hi ha un... Ja està? No, ara ja no vols contestar. Hi havia alguna paraula més? No? No vols contestar. D'acord. Doncs si us sembla, tanquem la sessió d'avui. Us invitem i us animeu a que ompliu aquest full, que el podeu entregar a la sortida i moltes gràcies per la vostra col·laboració.